Doncs passem d'una novel·la de personatges, una novel·la psicològica i de veure com evolucionen les persones, a també conèixer un personatge, però en aquest cas un personatge històric, que va tenir un paper molt rellevant a la Seu d'Urgell. Parlem d'un alcalde republicà, l'Enric Canturri, que és un dels personatges cabdals en aquesta proposta que avui ens presenta l'Amadeu Gallard. La lluita per la República a la Seu, l'Alt Pirineu i Andorra, un llibre que publica Edicions Salòria. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, Noemí. Qui era l'Enric Canturri? L'Enric Canturri era, com tu has dit, era un personatge, era un xulet de poble quan era jove, era un noi que va néixer a començaments de segle i tenien un negoci bo a la Seu de cine i d'exhibició cinematogràfica, un local on es feia ball, on es feia teatre, i ell era una persona d'una família bona, diguem-ne, de la Seu, un noi alt, amb bona presència, i fins i tot es va involucrar amb la política en temps de Primo de Rivera en una manifestació al Passeig de Gràcia, i llavors va anar evolucionant, que és una mica el subterfugi que jo faig servir per fer aquesta interpretació històrica d'una època realment complexa, l'època de l'accés de la República, l'època de la guerra i de les relacions amb Andorra. És a dir, llavors aquest personatge que va evolucionant d'acords amb el temps, és a dir, ell fa un màster de política, l'Enric Canturri. Comença sent un noiet inexpert, relacionat amb un diputat que es deia Trias de Bes, en fi, després accedeix a la República amb una candidatura d'Unió Republicana i ell té tanta empenta que el fan alcalde. Quan estava en minoria d'un grup republicà d'unes 7 persones o 8, ell només eren 2 d'Esquerra Republicana, però el van fer alcalde. Aquí ja comença a fer exàmens de polític, accedint a l'Ajuntament de la Seu, amb la dreta per un costat, i coaligant-se amb Acció Republicana, un partit de centre. Després va seguint els estudis i arriba a l'octubre del 34. El 34 és un moment que ell es manifesta, perquè és una persona, dic, de molta empenta i molt catalanista i molt republicanista, i es manifesta d'una manera a favor de les accions que va iniciar el Companys a Barcelona. Llavors això li costa l'exili. L'exili vol dir estar-se un any i mig a París i a França, on acaba els estudis. També vaig seguint aquest símil dels estudis perquè es vegi que el personatge va evolucionant a mesura que es va fent gran políticament, començant molt baix, però després a París té companys d'aventura com l'Indalecio Prieto, és a dir, que va madurant. Amb la victòria de les esquerres al febrer del 36 pot tornar a la Seu, pot tornar a recuperar els càrrecs de diputat al Parlament de Catalunya, que també era diputat al Parlament de Catalunya, i regidor de la Seu, perquè l'alcaldia l'havia perdut. Clar, això el llibre ho explica, jo ara no tinc temps d'explicar-vos tot el llibre. Si me'l deixa, li poso aquí, perquè és que, clar, si hi ha algú que després el busca i no recorda o no sap com és la portada, així li ensenyem. Si voleu, el teniu a la vostra disposició. Llavors, bé, l'octubre del 34 torna al febrer del 36 i llavors ja van a la guerra. I a la guerra és un dels moments, de les 3 parts que té el llibre, potser aquest tema de la guerra és un moment central, perquè és el moment que ve la FAI, es produeix una revolució. Per una part, els militars fan la seva revolució, lògicament, fan el seu movimiento nacional. Per l'altra part, els d'Esquerra Republicana intenten agafar tot el moviment que els hi ve de canvi social per fer la seva petita revolució petit burgesa, és a dir, fer la revolució francesa, d'alguna manera, que teníem 100 anys de retard, però bueno, aquest país tampoc ve de 100 anys. I llavors, a més, hi ha la revolució dels de la FAI, que clar, la FAI volen fer la seva també. Però tot això també va impactar Andorra amb tots els fets del 33, imagino. Bé, aquesta és la primera part. Llavors ve els assassinats, jo intento fer una interpretació històrica de per què en una ciutat petita com la Seu es poden arribar a cometre 60 assassinats de persones innocents. Clar, com jo, persona d'esquerra, que en el seu moment militava al SUC i ho he anat seguint, en el seu moment em sentia culpable. És a dir, a la Seu i a la comarca de l'Alt Urgell, una mica tot aquest territori, i a Puigcerdà, doncs clar,
els d'esquerra no tenien màrtirs, la dreta en tenia molts. Bé, llavors aquest moment és que intento justificar, interpretar, perquè és un moment de molta... que durant la Seu, durant molts anys a la Seu han patit aquest complex de ser, entre cometes, els assassins, gairebé la gent d'esquerra. Després hi ha una part que intentem explicar el tema de la república amb ensenyament, amb la religió, amb la dona, i finalment aquest punt que tu ara em començaves a tocar d'Andorra. El tema d'Andorra jo penso que és molt interessant perquè s'estudia d'una manera totalment inèdita. A Andorra no hi ha una bibliografia prèvia que tracti la perspectiva de la manera que es tracta en aquest llibre. És a dir, des de publicacions republicanes de la Seu, una d'esquerra i una de dreta, es van interpretant tots els fets d'Andorra, punt per punt. És a dir, això que deies tu del 1933, es veu com la joventut andorrana, és a dir, vol tenir accés a més capacitat de democràcia i, a més, uns elements molt importants que imagineu-vos que Andorra, que havia viscut pràcticament a l'antic règim fins en aquells moments, tot de cop apareixen de sobte. Amb la construcció de Fassa. Amb la construcció de Fassa. La construcció de Fassa no només s'introdueix el sistema capitalista a Andorra, sinó que, a més, s'introdueixen a la CNT. Sí. Perquè si a Fassa hi havia 1.000 treballadors, doncs sindicalment, homogèniament, hegemònicament, estaven representats pel sindicat de la CNT. Clar, ara tu imagina't el panorama d'Andorra. El panorama d'Andorra era, que és la tercera part d'aquest llibre, per una part el copríncep episcopal, per una part el copríncep francès, que en aquells moments es desvetlla i diu que Andorra no vull deixar només pel bisbe, que jo també hi vull la meva part. Després la joventut andorrana, Fassa, tot el moviment republicà que puja a Valir amunt. És a dir, encara que la historiografia andorrana no ho tracti, hi ha molta influència de tot el moviment republicanista veïnal. Clar que té importància el que es fa a Barcelona, el que es fa a Madrid, el que es fa a d'altres llocs, però Andorra té molta importància també les relacions amb la Seu. La prova és que quan el Mateu dels Ferros, el senyor de la Fassa, publica una revista, no la publica a les Escaldes, ni la publica Andorra la Vella. On la publica aquesta revista per tenir un element de pressió important? La publica a la Seu. És a dir, fa una revista que es diu El Cadí, que és el seu lobby, la seva pressió per explicar la Fassa. Aquest és una mica l'esquema del llibre. Primera part, tots els temes que culminen, entre cometes, amb l'assassinat de la Fall. Segon, una explicació del que representa la república amb temes com l'ensenyament, la religió i la dona. I, finalment, aquest gran apartat, aquest gran esclat de notícies que jo penso que es fan amb un ritme trepidant de tot el tema d'Andorra. Tot això vehiculat a través d'aquesta figura de l'alcalde de l'Enric Anturri, exacte. Que a més, jo li trobo dos grans valors, com a mínim. Per d'entrada li veig dos grans valors. D'una banda, el fet que sigui una perspectiva en alguns casos inèdita, com és el tractament d'aquesta part de la historiografia andorrana, però a més, aquesta sensació, que no sé si ho compartirà, que tot aquell moviment, tots aquests anys van ser d'un gran esclat, d'una gran projecció que finalment va quedar com que no va acabar de desenvolupar-se amb l'arribada quan es va perdre la Guerra Civil Espanyola i aleshores va arribar el franquisme. Tot això va quedar com aquesta flor que s'estava com tot just desvetllant, es va marcir de cop i ha quedat tot congelat. És a dir, tots aquests avenços, fins i tot Andorra, on en principi això no hauria d'haver afectat, o no de la mateixa manera, es van com congelar tots aquests avenços a la recerca de la democràcia, del sufragi universal i tot plegat, i es va quedar com congelat fins i tot durant més de 50 anys. És així. Jo, amb el tema d'Andorra, dues coses molt ràpides. Una, que un intel·lectual andorrà que es va morir ara fa poc qualificava l'Enric Anturri com a fill de puta. És a dir, la seva qualificació immediata. Perquè, clar, Andorra és un miracle. És a dir, que Andorra s'hagi mantingut fins ara. Si vosaltres repasseu la història del segle XIX i la del XX, Andorra ha estat amb un equilibri inestable, per dir-ho així. I llavors, en qualsevol moment, sobretot al segle XIX, les guerres carlistes és una cosa claríssima. I també amb la república, aquest intel·lectual, que no dirà el nom perquè no queda bé ara, acusava el Canturri de ser un agent
del govern espanyol republicà per absorbir Andorra, cosa que no era veritat de cap manera, i en el llibre em sembla que està... I llavors, el segon punt que has dit tu, aquesta congelació, que és evident, això té un nom claríssimament, que és Francesc Cairat. És a dir, el síndic Cairat va estar 30 anys de síndic i va representar que si vols ser una apologeta del Cairat, tampoc cal ara anar a criticar aquest bon senyor, però clar, que potser Andorra no tenia més remei. A més, el Cairat es va arribar a trobar un moment amb els de la Fall primer a la frontera. Li va tocar un moment complicat, el Francesc Cairat. Sort que li van entrar els gendarmes francesos amb el Volart de segona tongada i li va parar una mica el cop, i després es va trobar amb el Franco al sud i amb els nazis al nord. Sí, jo m'imagino que en aquell moment allò de fer-se l'Andorra de dir tu calla, que passin, era segurament la postura més intel·ligent. Vull dir que el Cairat, dius, mira, l'home suposo que va fer el que va poder. Jo no vull justificar ni el vull criticar, però vull dir, és un fet, això que has dit tu de congelació de les llibertats. Jo estava en un bar a Andorra fent un carajillo quan van entrar, a l'any 73, quan van entrar unes noies, que eren la Lida Amigó i la Lídia Rossell, i diuen, ja ens han donat el vot. Fins a l'any 73, la dona andorrana no pot votar. I pràcticament la Constitució andorrana no arriba fins als anys 90. 93. De fet, la democràcia plena a Andorra arriba als 90. És a dir, que també hi havia una democràcia anterior. Però, en fi, el llibre no va d'Andorra. Vull dir, ara va sobre aquest tema de la república i aquesta perspectiva inèdita i nova que intentem donar des de la seu de tots els temes aquests d'Andorra. Doncs qui vulgui conèixer tot aquest període de la història des d'aquesta perspectiva innovadora a través d'aquesta figura controvertida que a més va evolucionant amb el temps com és l'alcalde Enric Canturri, pot fer-ho a través d'aquest llibre La lluita per la república a la Seu, l'Alt Pirineu i Andorra, un llibre que publica Edicions Salòria i que signa l'Amadeu Gallar, que ha tingut la gentilesa d'acompanyar-nos. Moltes gràcies. Noemí, moltes gràcies i espero veure'ns algun altre dia. I tant, espero que sí. Gràcies i bona lectura.